Volia fer-vos un vídeo ràpid per acabar d'arrodonir el tema dels gràfics. És un vídeo ràpid, sense editar ni res. Volia parlar del gràfic de tipus XY i del gràfic de bombolles. El gràfic de tipus XY ja el vam veure una mica a classe ahir i parla, és útil quan les de les X no són categories, sinó que són valors també. Llavors parlava de la diferència aquesta de quan tenim aquí anys i tenim per aquí unes dades i tenim 3 tipus de productes per aquí, de la diferència molt gran que hi ha entre fer un gràfic de línies que té, diguem, la mateixa distància, aquí sempre entre cada valor de les X, i el que era un gràfic de tipus XY, que agafa com a valor de les X, que sempre és la columna aquesta de l'esquerra, ho agafa com a valors, de forma que hi ha una distància que és més coherent. Aquí del 50 al 90 hi ha molta més distància que del 90 al 2000 o fins a 2010. De manera que aquest gràfic d'aquí, segon, és de tipus XY, seria el gràfic correcte per representar aquestes dades. Això ja està. Per una altra banda, crec que us vaig comentar que no havia vist un exemple massa clar de per què serviria un gràfic de bombolles. Doncs això, vull dir, he trobat l'exemple aquest, d'acord? L'exemple és aquest que hi ha últimament de coronavirus, on tenim, per un costat, tenim unes dades, diguem, principals, que serien les ciutats o les comunitats, en aquest cas, el que sigui, i després uns valors que representarien la quantitat de morts o la incidència de contagiats o la quantitat que vulgueu. Perquè tenim clar que tenim diverses ciutats per una banda i després tenim a valors més grans fan bombolles més grans. Tots sabeu que el coronavirus aquest està afectant molt més a Madrid i Catalunya, per exemple, que a la resta de comunitats. Jo diria que això està fet per comunitats. Andalusia, Extremadura, Múrcia, València. Veieu que això, que valors més grans, doncs estaria Catalunya i Madrid. I crec que és un exemple prou clar de per què serveix aquest tipus de gràfic, que no és massa conegut. Res més, només us volia comentar això. Adéu.